de las experiencias más penosas y que más huella han dejado en mí fue el fusilamiento de las 13 muchachas que formaban parte de un expediente de 60. Por supuesto, les mataron a todos. Testimonis de dones, per exemple, que havien viscut a Barcelona als inicis, als primers dies de la Guerra Civil, i com es veia des de les diferents posicions ideològiques. Tenim dones que relaten, per exemple, com es vivien els bombardejos. Després tenim totes dones que van viure la repressió a les presons franquistes. I també volíem tenir retalls de com van veure, per exemple, l'inici del feminisme. Thank you.